Hola, Judit. Hola, Eric. Benvinguda als vídeos de la Documenta. Gràcies. La Judit és la llibretera que està als matins aquí i des de l'estiu, i la veritat és que ella es va llegir abans que jo Els nois de Hidden Valley Road. Jo en castellà. I hem coincidit que ens ha agradat molt. Sí, no és narrativa, és més aviat un estudi psicològic o inclús psiquiàtric, sobretot una família en què els barons, els fills homes, tenen un alt índex d'enfermetat mental. Sí, esquizofrènia. No? Esquizofrènia. A brots. Clar, com que és periscopi, la versió que vaig agafar jo, al principi el vaig posar narrativa, no me'l vaig mirar gaire, vaig dir periscopi. Sí que fa no ficció, però en veritat... I és que llegeix com una novel·la, ara està a psicologia, però llegeix com una novel·la que no pots deixar. No té en cap moment una trama de novel·la, però sí que és la història d'una família. Es llegeix molt àgil i inclús, com que entremig té trossos en el que t'explica tota l'evolució de la psiquiatria en el món de l'estudi sobre l'esquizofrènia, et fa com un descans. I llavors, quan tornes a agafar el capítol en el que comença una altra vegada amb la història de la família, és com, sí, que m'havia quedat aquí. I clar, aquí jo trobo que, a part de que són 12 fills, però és curiós perquè els malalts són els homes i les protagonistes són les dones. Sí. És la mare, que t'intenta explicar com arriba a tenir 12 fills, amb un marit que treballa molt ausent i amb una història darrere també, però és la mare i després les dues filles petites, que a més són les més petites de la família, i des de la perspectiva d'aquestes dues nenes i de la mare et va construint tota la història familiar, que clar, és que, joder... És tota una imatge no només de la família, sinó de l'ambient des de la postguerra als anys 40, una cosa així, quan ells es casen, fins l'època actual. Una família de classe mitjana, sense cap problema, en principi econòmic, amb la idea de fer una família de nois atlètics, formats tots a la universitat, tot anava bé, i de cop, clar, comença a passar això, i a mi el que em sorprèn és que a vegades conèixer gent que li passa això, aquestes desgràcies de malalties mentals a casa i tal, i és molt dur per la família. Llavors, clar, quan són 5 o 6 malalts mentals amb esquizofrènia a casa, amb brots bèsties, dius, i com ho han aguantat com a unitat familiar? Perquè continua sent una família. Però és una família de lo que avui en dia consideraríem desestructurada, perquè s'aguanta pels fills, s'aguanta per la voluntat de la mare que aguanti. Sí. Però és desestructurada, però una estructura, però mentrestant tothom va a la universitat, més o menys, o fa uns estudis d'FP o tal, i les dues filles petites al final, evidentment que tenen moltes ajudes externes, que ho explica, però aguanta una estructura i se senten part d'aquesta família i potser és això el que té agafat el llibre. Sí. És bueno, jo et dic que jo quan veig llibres de... Quantes pàgines té en castellà? En castellà té, sense les notes al margen... Aquí tinc 482 pàgines. 487 en castellà. 4 dies me l'he acabat. Això per mi és molt, perquè llegeixo... Jo una setmana, que són 10 viatges en tren. Per això, només podem fer que recomanar Els nois de Hidden Valley, Robert Kolker, Sexto Piso i Periscopi. Periscopi.